Serà el primer acte a la Casa de la Cultura que avança l'obertura que normalment fa a l'octubre. La regidora de Cultura ha volgut convidar a tots a participar de la programació i ens ha contat que enguany hi haurà novetats. El que anem a fer és ficar uns dies fixes perquè la gent s'organitzi. Pues des de la biblioteca, que va tindre com sempre les excursions, la Casa de Cultura, com no, va tindre cine, tot el que són fins de setmana, pels majors els diumenges, el teatre serà els dissabtes i les inauguracions de les exposicions els divendres. Com a novetat, que va fer un taller que ens va agradar molt, el que era el taller de doblatge, i li van dir a Fenollosa que ens farà pues, un taller de parlar en públic. I enguany pues, anem a començar a fer aquest taller. Com sempre, estaran estríptics en tots els llocs que normalment pot la gent trobar, com és la Casa Cultura, la biblioteca, en el centre social, en el llarg jove, en els pavellons, ahir sempre estarà estríptics. A més, també en la televisió, nosaltres normalment pues, vos passem a vosaltres no, la informació del fin de setmana que anem a fer. ¿Vale? I enguany, com a novetat, per no diguem, fer un mal ús també del paper i ahorrar un poc més, tota la gent que vulga que li ho enviar per la programació per el seu correu electrònic pot passar-se per la biblioteca i allí donar les direccions i allí passarem el correu.